Sabies que la Comissió Europea no fa tota la feina sola? I és que té agències que fan de tot, des d'explorar l'espai fins a gestionar les fronteres. T'ho explico ara. Cadascuna té una missió específica: seguretat, ciència, medi ambient i molt més. Anem a repassar les que a mi més m'agraden. El Servei Europeu d'Acció Exterior és com el Ministeri d'Afers Exteriors de la Unió Europea i coordina les relacions diplomàtiques amb altres països com la Xina, els Estats Units o el Regne Unit, i fins i tot amb altres organitzacions, com és el cas de la Unió Africana. I amb més de 140 delegacions internacionals, medien en conflictes internacionals i arriben a acords comercials. I ara mirem a l'espai. L'Agència Espacial Europea posa Europa en òrbita. Són els principals responsables que el satèl·lit Galileo, per exemple, sigui un GPS hiperprecís. També treballen en missions com ExoMars, explorant el planeta vermell, i ajuden a estudiar el canvi climàtic des de l'espai. I qui cuida de les nostres fronteres? Frontex s'encarrega de coordinar la seguretat a les fronteres externes de la Unió Europea. Des de drons fins a operacions de rescat al Mediterrani, s'encarreguen de gestionar les migracions i de frenar el tràfic il·legal. Aquestes són només 3 de les moltes agències que fan que Europa funcioni. Quina et sembla més interessant? Deixa'm uns comentaris.